Fulles de rosa als meus peus, a terra, fulles de rosa. La tarda perd els ocells i en refusar l'ombra plora. Per què s'ha callat el vent? El vent ens llança l'oblit furiosament a la cara per dreceres els racons on somiar l'esperança. Un eixam de petites aus perdudes, amb fines plomes pàl·lides d'aire, assenyalen la senda que se'ns ha oblidat. I passem sense mirar la gran troballa, girant la nostra espatlla foscament al caminal de llum que recercàvem. El carrer on vaig néixer és estret per al vent, per al sol i la lluna, per al pas de la gent. Els balcons allí tenen tot l'any la roba estesa i molt prop, invisible, la meua greu tendresa. En un forat fosquíssim d'aquell carrer sense llum, la claror posa un raig per a fer-me veig llum.